Si mirem l'evolució de l'ocupació, ja anem a prop dels 160.000 contractes menys que s'han produït durant l'any 2008, dels quals 60.000 s'han produït en aquest tercer trimestre. Per tant, l'evolució segueix sent negativa amb un factor afegit. Aquesta evolució negativa de no contractació i de destrucció d'ocupació, perquè la destrucció d'ocupació ja ens la situava l'enquesta de l'EPA feta pública la setmana passada, què ens diu? Ens diu que encara estem precaritzant més el mercat de treball. La contractació indefinida està baixant i la contractació temporal està pujant. Estem situant la baixada de contractes durant aquest trimestre en prop de 600. 567 contractes per dies menys s'han fet durant aquest trimestre. Els dos sectors que tenen la baixada més important de contractació són el sector de la indústria i la construcció. Els dos al voltant de més del 20% durant aquest any han reduït el seu potencial de contractació i en concret en el trimestre la indústria ha reduït un 18% la contractació i la construcció un 23%. Per tant, aquest escenari ens situa que els efectes, ja no només d'aquest mes d'octubre, sinó els efectes dels propers mesos, poden ser d'un creixement espectacular de la reducció d'ocupació, dels increments d'atur i de la crisi industrial i de la construcció que ens acabarà portant a la crisi total. A l'octubre de l'any passat hi van haver 800 persones afectades per ERES. Amb el que portem de més i des de les dades de UGT es doblarà aquesta quantitat. A la UGT, en aquests moments, amb les dades que tenim, estem al voltant de 1.600 persones afectades per ERES. Per tant, la tardor que anunciàvem la Unió General de Treballadors, per desgràcia, s'està confirmant. Respecte a l'any passat, s'està doblant el nombre d'afectats d'ERES. I no estic parlant, ni estic comptant Nissan, ni el que hi pugui haver d'empresa auxiliar afectada al voltant de Nissan, ni estic parlant de l'ERE de SEAT. Tenim davant nostre una crisi industrial que pot canviar el model de país. Com us deia, el 60% del producte interior brut és indústria. D'aquest 60%, o del conjunt del 100%, el 20% del PIB català són d'empreses d'indústria tractora. La resta, fins a arribar al 60%, és empresa auxiliar i empreses de serveis a les empreses. Si en aquests moments una indústria com l'automoció, que ja s'està veient l'impacte de destrucció de llocs de treball i com està afectant també en les famílies, no rep ajuts de manera clara tant a la competitivitat com a la liquiditat, vindran els altres sectors. I per això, des de la UGT de Catalunya, demanem un pla de rescat de la indústria. Aquest pla de rescat, com ja va situar el secretari general Pepe Álvarez, ha de ser un pla de rescat d'igual o majors dimensions del pla de rescat de la banca.